Volia informar del balanç que hem fet entre tots, els que seguim aquí en aquesta taula, del programa Aprofita, que duim a terme el Consell Insular de Mallorca juntament amb Eroski. I jo vull remarcar aquí la nostra gratitud, agraïment cap a Eroski per la seva implicació i col·laboració en una matèria tan sensible com la que ens ocupa. Vull agrair, doncs, al director general d'Eroski, en Alfredo Herraiz, aquesta implicació en tot el que són les causes socials, ja que en aquests moments de dificultats econòmiques jo crec que la solidaritat se converteix en un pilar fonamental per a la subsistència de moltes famílies que viuen aquí i que estan passant malament i d'una manera complicada. Aquest programa, que vàrem posar en marxa el mes d'octubre de l'any 2013, ha suposat, i jo crec que és important remarcar-ho, la primera iniciativa de coordinació de repartiments d'aliments a nivell insular. Anteriorment, quasi totes les coses que fèiem se feien aquí a ciutat i hem vist que aquesta crisi ha fet que també a molts de pobles de Mallorca hi hagués necessitats, hi hagués persones, hi hagués famílies amb mancances, amb deficiències, i nosaltres consideram que com a Consell teníem que intentar també donar una mà i col·laborar amb els distints pobles i, per tant, és la primera iniciativa que hem tingut a nivell d'àmbit d'insular tota Mallorca de coordinar per poder repartir aliments a aquelles persones que ho passen punyetero. L'objectiu és fer arribar els aliments excedents dels supermercats a les persones que tenen dificultats econòmiques. I el balanç d'aquest any i 2 mesos d'aquest programa Aprofita jo crec que ha estat molt positiu. Ha estat molt positiu perquè hem arribat a més de 20.000 persones. Hem arribat a 4.000 famílies que han pogut tenir determinats aliments gràcies als donatius, a la col·laboració d'Eroski i gràcies a la coordinació entre un munt d'entitats i voluntaris i a través de l'estructura que té el Consell de Mallorca, a través de CIMAS. Dir-los que s'han repartit més de 28.000 litres de productes lactis i que s'han repartit més de 55.000 unitats de productes en aquestes 20.000 persones que tenim a Mallorca que tenien dificultats econòmiques a conseqüència d'aquesta crisi. En total, hem de dir que han participat en aquest programa 8 entitats que fan feina dins l'àmbit d'inclusió social i de serveis socials a 25 pobles de Mallorca, que han estat els encarregats de distribuir els aliments entre les persones i famílies de cada localitat i donar-los allò que tenien que menester. Per tant, també jo vull agrair aquí públicament que si aquest programa Aprofita ha estat beneficiós, se n'han pogut aprofitar molta de gent necessitada, en primer lloc Eroski, gràcies, però també a tot un grapat de persones de Mallorca, voluntaris, que han col·laborat, que han cooperat i en aquestes 8 entitats de distints pobles de Mallorca. Dir-los que aquesta iniciativa acredita, una vegada més, l'aposta que fem, que no pot ser d'altra manera, d'aquest Consell de Mallorca, o que estan fent en aquesta legislatura en favor de tots els projectes i les actuacions que tenen un esperit social i solidari. Tenim clar que nosaltres des de l'administració no podem solucionar tots els problemes que tenen els mallorquins, però sí que podem contribuir a ajudar una mica a aquelles persones i a aquelles famílies que estan passant pitjor a lo llarg d'aquests anys. En aquest cas, són 4.000 famílies, 20.000 persones, però a través de diferents programes d'inclusió social que duim a terme a través de CIMAS, intentem arribar al major número de mallorquins que ho estan passant malament. En la crisi que hem patit aquests darrers anys, des del Consell hem optat, des del principi de la legislatura, per anar cercant les millors solucions possibles pels problemes concrets que van sortint dia a dia, ja que els perfils dels usuaris dels servicis socials
també van variant dia a dia. Potser nosaltres no hem fet coses espectaculars, però han de tenir ben clars que des del Consell i des de CIMAS hem intentat apostar i posar i contribuir en la nostra granet d'arena per anar solucionant petites coses per ajudar a aquelles persones que en un moment determinat, que potser durant moltes vegades en la seva vida han contribuït pagant imposts aquí a Mallorca i ara han necessitat una mà d'una administració que els ajudi per intentar reduir les seves dificultats econòmiques. I crec que aquí el Consell ha estat de vora aquestes persones. En aquest sentit, a més de reforçar els programes propis de CIMAS, com és el programa de renda mínima d'inserció, programes d'inserció sociolaboral, ajudes per deixar la dependència de substàncies i tot el conjunt de programes i servicis de la xarxa d'inclusió social, hem anat afegint altres programes com aquest, i que això ha estat fruit de la col·laboració, com no pot ser d'altra manera, entre el sector públic i el sector privat. Jo crec que aquesta crisi ha fet que ens acostàssim l'iniciativa privada, la generositat de les empreses s'ha acostat i ens hem acostat en les administracions per intentar juntar esforços per el bé comú d'una part de la població de Mallorca. I hem de dir que en Eroski han duit a terme diferents iniciatives centrades principalment en la recollida d'aliments. I un altre programa en què hem col·laborat és la campanya de Nadal Balear Solidari, que en aquest cas dir-los que el balanç del 2014 no està fet, però que l'any 2013 se van contribuir amb més de 19 tonelades de productes. I suposant que la campanya del 2014, que aviat se podrà també fer una valoració, les quantitats seran semblants. I això és el que us volia dir jo, senyores i senyors, que des del Consell hem prioritzat aquesta legislatura tot el que és l'àrea social, ha estat la prioritat d'aquest equip, que hem dedicat més recursos que mai, que a pesar d'haver reduït el pressupost del Consell de manera conjunta del voltant d'un 30% al llarg d'aquesta legislatura, l'àrea social ha incrementat el seu pressupost i no han reduït en cap cas ni llevat servicis, sinó que han mantingut i hem augmentat i hem posat en marxa nous servicis amb la voluntat de servir i amb la voluntat de servir en els que pitjor ho estan passant. I jo he de dir que, evidentment, sempre des de les administracions se pot fer més, sempre se pot fer més, però els recursos són limitats. I en l'equilibri que s'han de mantenir en totes les coses, jo me sent satisfeta de la feina que ha fet la Catalina Siré i el seu equip de CIMAS per intentar arribar allà on tenien que arribar, que és a col·laborar amb aliments en aquelles persones de Mallorca que ho necessitaven.